Bona nit. Endavant. Endavant, Roger. Gràcies. Com estàs? Bé, amb força per tot el que ens queda. Que no és poc. Que no és poc i força llarg, té pinta. De moment, el que ha començat aquesta setmana són aquestes declaracions que estem explicant dels policies nacionals investigats. Tu hi has pogut anar a les sessions? A les sessions no, jo estic a fora amb les concentracions que s'han organitzat per suport a les víctimes, una mica per desmuntar aquest fals relat que estan muntant des de dins dels jutjats de la nostra violència. I estem allà donant suport a les víctimes i una mica fer visible tot el que està passant a dins del jutjat. No? Ja sabem que hi ha molts mitjans i tot això, però jo com a víctima i les altres víctimes ens sentim una mica amb la necessitat de ser allà i dir que això és el que ens van fer i és el que estan explicant allà dins. Per tu què ha suposat veure aquests agents entrant a declarar, tot i que encara no estan formalment acusats, però el fet que estiguin davant d'un jutge havent de donar explicacions, per tu què ha significat? Per mi és el primer pas d'una lluita molt llarga i és una victòria que puguem tenir almenys almenys en el meu cas, a tots els escopeters i els dos caporals de l'operatiu policial de Ramon Llull, puguin estar allà asseguts al jutjat donant la seva versió del que van fer i del que va passar. I com estem veient, les versions que estan donant o les explicacions que estan donant, deixem-ho a desitjar. La veritat és que fan una mica de mal a les víctimes. Per què? En el teu cas, què estan explicant? En el meu cas encara no han declarat. Comencen a declarar la setmana que ve. Són 11 agents i dos caporals, per tant, necessiten els 3 dies. Estarem allà el dia 20, que és dimarts, 22 i 23, que és dijous i divendres. D'acord. Situem-nos. Tu ets a l'escola Ramon Llull de Barcelona, l'1 d'octubre. Per què hi vas anar? Hi vaig anar... igual que vaig fer la nit abans, vam estar amb la meva parella fent una volta pel barri, perquè és el meu barri, a les escoles hi havia gent a dins per si necessitaven alguna cosa, si podíem ajudar d'alguna manera, si els hi feia falta alguna cosa. Vam fer el recorregut que tenia pensat fer el dia següent a Fort Pius, que és on havia debutat jo, Ramon Llull, i Escola dels Encants, que és on va el meu fill, i coneixem a gent i de més. I quan vaig estar al Fort Pius, que era el meu lloc de votació, ja hi havia molta gent, hi havia molta cua, estava tot molt tranquil, i quan vaig veure la cua vaig dir, mira, tu, vaig a fer una volta pel barri, veiem com està la cosa, i vaig decidir fer el mateix recorregut. I quan vaig arribar a Ramon Llull, ostres, la diferència entre Fort Pius i Ramon Llull, que són 3 carrers, en realitat, la diferència que hi havia de la tranquil·litat a un quan vaig arribar, com estava l'ambient allà, em va deixar bastant xocat. Què passava? Com estava l'ambient? Quan jo vaig arribar, justament estaven saltant la tanca els policies per entrar a les escoles. Quan jo no hi era, havien intentat entrar per la porta, no havien pogut per la resistència de la gent, i van decidir saltar la tanca que hi ha a un lateral. I jo vaig arribar quan estaven allà saltant la tanca. I què vas fer? Posar-me amb la més gent, mans en l'aire, cridar que volem votar, el que sempre hem fet. Et van ferir al final, quan ja marxaven els agents? Sí. Vaig rebre l'impacte de pilota de goma en un moment on era totalment innecessari. Les furgonetes, les últimes que quedaven, perquè és important dir que quan jo vaig, o les càrregues més importants, entre elles, quan jo vaig rebre el cop, el tret, la feina ja estava feta, vull dir, les urnes ja se les havien endut, havien marxat les furgonetes amb les urnes i van quedar unes furgonetes que vam intentar seure davant seu per dificultar el pas, perquè no poguessin anar a un altre lloc a fer exactament el mateix, i vam seure davant seu. Allà, amb les urnes ja retirades i tot, és quan van començar les càrregues més fortes, els primers trets amb bala de goma. I quan ja estaven, al final van aconseguir passar, quan ja estaven tocant a Gran Via, que és el carrer més gran, que tenien la sortida més fàcil, el cordó de darrere que protegia les furgonetes seguia carregant, seguia disparant, ja no hi havia moment, i en aquell moment va ser quan aquell policia va decidir disparar-me a la cara. Van avisar que carregarien o que dispararien pilotes de goma? Jo no hi era. Quan van avisar, perquè hi ha un vídeo manipulat per ahí, quan van avisar era quan intentaven entrar per la porta.
que si no us aparteu, carregarem i tal i qual. Quan jo era assegut a davant de les furgonetes policials, no vaig sentir cap avís ni res. Vaig veure la càrrega directament del primer policia i a partir d'aquí ja la gent va començar a passar per sobre i bueno, tot el que passa en aquests... en aquestes situacions, no? Atenció. Ara el Quico ens ho recordava, ja ho sabem tots, que l'ús de pilotes de goma està prohibit a Catalunya des del 2014, però només pels Mossos. Tot i així, els teus advocats diuen que els policies que van disparar aquesta pilota de goma es van saltar els protocols. Quins protocols? Hi ha un protocol per les pilotes de goma que s'ha de disparar a un mínim de 30 metres de distància i sempre disparant al terra, o sigui que la pilota ha de rebotar al terra. I en el meu cas es van saltar completament els protocols perquè va ser una distància d'uns 15 metres o menys i de forma directa. Vull dir, no va apuntar cap a terra, va apuntar directament, no sé si a la cara o no, però del tronc cap amunt segur, i és el que tenen prohibit. Has identificat qui és l'escopeter que va disparar? No, és un dels problemes que ens trobem, no? Ho heu dit abans, em sembla. Una de les coses que causa o dona més impunitat a la policia en aquestes situacions és la falta d'identificació, no? Si tu no pots identificar a un policia pel número que porta a l'esquena i que hauria de portar davant també, es fa molt difícil poder arribar a qualsevol lloc jurídicament, no? Llavors, sí que tenim identificats uns quants que podem descartar que no van ser per la posició i la situació on estaven, però el que va disparar, almenys amb les imatges que tenim de quan dispara el vídeo aquest que hem vist, no apareix la identificació. I, per desgràcia, hi ha hagut moltes denúncies que han estat arxivades simplement per aquest fet, perquè no es podia identificar. I això és un defecte o un problema greu que té la policia perquè han d'anar sempre ben identificats. I en el teu cas, confies que els agents que sí que estan identificats i que eren en aquell moment a les portes de la Ramon Llull delatin el seu company? No hi confio. La policia sempre es cobreixen entre ells, les seves declaracions són sempre opaques. Si no volen dir ni quins són els seus responsables quan van donar les ordres de carregar o del que sigui, segurament no delataran el seu company de carrer, diguem, no? No tenim cap esperança, però bueno. Ara mateix aquí hi havia un advocat que representa tres agents de la Policia Nacional que van actuar aquell dia i diu que en molts casos no rebien ordres de cap superior, sinó que les càrregues les decidien a títol individual, els agents. Jo crec que si això és així, és un error bastant greu, perquè no pot ser que un policia ras, diguem-ho així, prengui la decisió de carregar, perquè si un pren la decisió, tots els que el segueixen faran el mateix, no? Si és així, és un error. I, sincerament, jo crec que això és mentida, perquè tot estava tan organitzat que no pot ser que d'una persona de l'operatiu policial que hi ha allà al carrer manegui tots els altres policies per fer el mateix en el mateix moment i després retirar-se tots en el mateix moment. Vull dir que és bastant il·lògic. Almenys jo ho veig així. Tu també estàs imputat. Sí, estàs investigat per atemptat contra l'autoritat o desordres públics. Encara no està clar. No ho sé jo ben bé. No ho saps tu tampoc. No. Sé que estic imputat, no sé per què, però atemptat a l'autoritat ho suposo i suposo que intentaran ficar-me tots els delictes que puguin. Sí que hi ha imatges teves que s'han publicat on se't veu clavant una empenta a un agent i en una altra se't veu llançant una tanca. Això ho vas fer? Jo, mira, totes les explicacions que hagi de donar les donaré on toqui i quan toqui. Del meu passat i del meu present en el moment de l'octubre no m'he d'amagar absolutament de res i és el que dic, quan hagi donat les explicacions es veurà si realment allò és violència o no i ho aniré a explicar i ho diré amb el cap ben alt perquè no tinc res a amagar-me. Per què t'investiguen? Per què creus que t'imputen? Bueno, està clar que és una cortina de fum per desviar l'atenció una mica al ser el cas més mediàtic, diguem, no? pel tema de les pilotes de goma, amb el que havia passat amb l'Ester Quintana i tot. Crec que és simplement una cortina de fum per bueno, desviar l'atenció i mediàticament, pues, mira, que la cosa tiri cap aquí, que si és un radical, també es diuen que és radical, que no sé què.
Mira, jo és el mateix que et dic, no tinc res a amagar, ni del meu passat ni del meu present, i quan hagi de donar les explicacions les duraré sense cap problema i amb el cap ben alt. Has perdut la visió de l'ull dret, sí. L'has pogut conservar, però no és l'única seqüela que t'ha deixat aquest impacte de pilota de goma. No, ni jo ni totes les víctimes. Clar, ara comença just el judici, és la fase d'instrucció, i ja serà prou llarga i ja remou prou els sentiments. Ho dic perquè a nivell psicològic és bastant complicat tot això per les víctimes. A part de la situació personal que tinc a casa, que bueno, familiarment els meus pares estan una mica fluixos, estic intentant recuperar les classes del Conservatori del Liceu per treure'm la carrera. Se m'ajunten moltes coses i el procés aquest judicial tan complicat, tan sentint les declaracions dels policies tan visceral, i que això només és el principi, comporta una dificultat psicològica que, bueno, serà molt llarga en el temps i en alguns moments segurament molt dura. No només per mi, per totes les víctimes. I, clar, és un patiment innecessari que hem de seguir suportant les víctimes de l'1 d'octubre. I esteu sols? Estàs sol amb això? Els partits polítics catalans, primer, et fan costat? Sí, tant partits polítics com entitats ens fan costat. Irídia també m'està representant com a advocats i també atenció psicològica, que els agraeixo moltíssim. I sí, em sento bastant recolzat. Ara, a l'hora d'estar allà davant, ara, els dies de judici, per denunciar i per desmuntar el fals relat de violència, la veritat és que som pocs, som les víctimes. Vull recordar i donar un petó molt gran a les teixidores per la República, que sempre m'estan acompanyant i sort en tinc d'elles. També s'ha creat un grup de suport per acompanyar les víctimes i organitzar una mica tota la història aquesta de les concentracions. Però són tot particulars, gent del carrer? Sí. Qui trobes a faltar? Referent a les concentracions, sí. Són gent de carrer. Donant-vos suport davant del jutge, qui trobes a faltar? Trobo a faltar, que al final la tindrem, però sí que trobo a faltar ajuda, implicació de les diferents entitats. Saps què passa? Que jo he anat, durant tot aquest estiu, he anat per tot Catalunya, he dedicat molt temps, esforços i diners també, per les concentracions que fan pels presos polítics, pels els rapers encausats, per tots els represaliats en general, no? I crec que la situació aquesta que està passant a les víctimes hauria de tenir, si més no, el mateix nivell de recolzament popular que tenen els presos exiliats. Estem d'acord que els presos i exiliats i les seves famílies s'emporten la pitjor part, perquè estar allà dins tancat pels delictes que els acusen és completament injust. Però sí que, així com la gent es mou per recolzar els polítics i de més, les víctimes també necessiten, perquè en realitat les víctimes som tots. O sigui, estem representats per les víctimes físiques que hi van haver l'1 d'octubre, però aquestes víctimes representen a tot un poble. Per tant, tot aquell que se senti interpel·lat pel que està passant al jutjat número 7, jo des d'aquí demano que faci un petit esforç i vinguin. Hi ha una de les víctimes que, tot i treballar, perquè sabem que són hores difícils, en dies difícils, entre setmana, la gent treballa i de més, però tot i així una de les víctimes que han estat venint cada dia és l'Albert, un noi que treballa, que troba o ha pactat amb els seus jefes poder-se escapar un moment per ser allà i donar suport també. I això és l'important, no? Intentar moure's més que les víctimes, doncs, al final és tot un poble el que hauria d'estar allà, perquè s'està jutjant a tot un poble. Trobes a faltar, suposo que bàsicament, ANC i Òmnium, no? Quan parles d'entitats. Sí, també és cert que ens vam despertar una mica tard per fer les concentracions, perquè arribava els dies del judici, jo estava esperant que algú muntés alguna cosa per fer això visible, tal com fan concentracions pels presos, doncs que fessin alguna cosa, i com que no hi havia ningú que muntava, doncs, aquest grup de suport, que són amics meus, una de les amistats que he fet durant aquest procés,
van decidir muntar un grup de suport per muntar aquestes concentracions i donar visibilitat, coordinació i tot això. I van venir a parlar amb mi, em van preguntar, em van demanar si podia llegir el comunicat i... Ah, no sé per què t'ho explicava, això m'he perdut. Per si es, trobeu a faltar el suport de les entitats d'ANC i Òmnium. Ah, vale. Fins aquí hem arribat amb els que som i a partir d'ara, a partir d'aquí, com ens han vist que estàvem allà, sí que s'han interessat i els hi agraeixo profundament i a partir d'ara sí que difusió, actes i demés, i sí, estem recolzats. Roger, què ha estat el més dur per tu d'aquest any que ha passat? El més dur em sembla que està per venir, però ara mateix tinc... Serà el judici, vols dir? Sí. Bueno, crec que sí aquest any, però bueno, el més dur és intentar recuperar... És que sóc una mica egoista, perquè ho vull tot. Vull recuperar la vida que tenia abans en quant a la música i la carrera i tot això. Vull seguir treballant per la República, fent tot el que he fet fins ara. Vull seguir tenint la vida familiar amb el meu fill, amb els meus pares, que estan una mica fluixos, tenir-lo tot controlat. I tot això, vaig una mica atabalat, diguem, per dir-ho suau. Ho faig tot i ho faig encantat i superconvençut perquè ho vull fer, però sí que és veritat que, a vegades és complicat. Necessites ajuda? Sí, sí, sí. Doncs t'agraeixo molt que hagis vingut aquesta nit a compartir-ho amb nosaltres, Roger. Un plaer. I et desitjo molta sort. Moltes gràcies. I al públic segur que també, oi? Gràcies. Si vols saludar la Pilar. Sí. Pilar Rahola, la tenim per aquí? Sí. Hola, Pilar. Moltes gràcies. Gràcies, Roger, per aquí. El més impressionant del que sentia no és el relat que has fet personal, i sinó la serenor amb la que parlaves, la manca de rancúnia amb la que parlaves. La veritat és que era emocionant, perquè t'han fet molt de mal. Ens han fet molt de mal a tot el poble, a tot el país, no? Sí. I ha estat molt bé l'apel·lació que has fet dient, home, necessitem suport perquè representeu les víctimes. Sí. Qualsevol podia haver estat Roger Espanyol, la nostra Exacte. Mare, el nostre veí, el nostre fill. No entenc com no hi ha hagut més desgràcies, perquè certament el nivell de repressió va ser massiva. Trobo una ignomínia absoluta que a la víctima la vulguin convertir en victimària. És a dir, és evident que a tu t'intenten inculpar justament per rebaixar-te la condició de víctima, perquè d'alguna manera, com bé deies, ets l'emblema de totes les víctimes que hi va haver, no? I certament a mi m'agradaria que en aquest judici, en lloc de veure-us a vosaltres, no només veure els policies que van actuar, sinó els comandaments de les policies que van organitzar una repressió massiva que va fer tant de mal a aquest poble. I això encara no ho hem vist. És el de los Cobos i no el trapero el que hauríem d'haver en els jutjats. Estem lluitant perquè això sigui, de fet, el següent pas, quan s'acabi el judici i guanyem les querelles que tenim totes les víctimes, el següent pas és demanar explicacions a nivell més alt, tant policialment com... Qui va decidir tota aquella barbaritat? Tant policialment com... Políticament. Políticament. Ara, gràcies. Gràcies, Roger. Gràcies i molta sort. Vinga, bona nit. Gràcies. Per allà.